Dijous 27 de febrer, sumari, comencem. La companyia Maduixa Teatre guanya el premi al millor espectacle infantil a la Fira Europea d'Arts Escèniques per a xiquets i xiquetes. El muntatge DOT ha meravellat recentment a Gijón. La plaça de l'Ajuntament es converteix en una improvisada cuina. El canal Cocina va dur a Sueca el programa Hoy Cocina el Alcalde. Campillo va cuinar una paella valenciana. I prompte tornarà Conta Conta, l'espai produït per Sueca Televisió amb la col·laboració dels centres escolars del poble. El primer programa fou gravat ahir al Col·legi Nostra Senyora de Fàtima. Hola, bona vesprada. Encetem avui este temps de notícies parlant-los d'un nou èxit dels suecans que hi ha pel món. En este cas ha estat la companyia teatral Maduixa, qui amb el seu espectacle DOT ha guanyat a Gijón el premi Feten al millor espectacle de teatre infantil. Els suecans Maduixa Teatre han rebut el premi al millor espectacle de teatre infantil de la Fira Europea d'Arts Escèniques per a xiquets i xiquetes Feten amb la seva última creació, DOT. L'espectacle, escrit i dirigit per Juan Pablo Mendiola i amb la direcció coreogràfica de Mamen García i que va ser estrenat el passat mes de novembre a Sueca, ciutat resident de la companyia, és una obra que combina la música, el teatre i la dansa amb les noves tecnologies, oferint un trencaclosques màgic on tot és possible. Feten, que recentment ha tingut lloc a Gijón, és un dels principals llocs d'encontre entre professionals del sector escènic i en el que enguany han participat 70 companyies procedents de 7 països amb espectacles de gran qualitat. Maduixa Teatre no para de treballar per tot arreu. A hores d'ara es troba immersa en una gira per França, representant un altre dels seus exitosos muntatges, Ras, també reconegut amb el Premi Feten del jurat l'any 2010. L'espectacle DOT pren com a punt de partida l'estimulant treball de l'artista plàstic nord-americà Sol Lewitt, considerat un dels precursors de l'art conceptual, que busca estimular el públic amb la bellesa plàstica de la posada en escena. Prenent com a punt de partida una enorme paret blanca, Dot i Laia, els dos personatges, emprenen un viatge en el qual, amb un poc de màgia i molta imaginació, van unint punts per aconseguir un llenç ple de color. Dirigit a xiquets i xiquetes a partir de 4 anys i al públic familiar en general, DOT ha captivat el jurat de Feten i ha fet les delícies dels més menuts que han omplit el Centre Municipal Integrat Pumarín de Gijón. La nostra enhorabona a Maduixa Teatre. Més coses. Ahir, la plaça de l'Ajuntament es va convertir en una improvisada cuina. El canal Cocina va dur fins a Sueca el seu programa Hoy Cocina el Alcalde. I és clar, Campillo va cuinar una paella valenciana. Amb l'objectiu de promocionar la gastronomia local i potenciar l'oferta turística de Sueca, ahir es va gravar en la mateixa plaça de l'Ajuntament el programa Hoy Cocina el Alcalde, que s'emet a través del canal Cocina. Salvador Campillo fou un perfecte anfitrió i davant les càmeres va demostrar la seva destressa per a la cuina. Com no podia ser d'una altra manera, l'alcalde de Sueca va cuinar una paella, emprant els ingredients oficials del concurs que cada setembre té lloc al poble. Ens van dir que es cuinara una paella, i dic, una paella, com diu, com vostè vulgui, mira, vaig a fer una paella autèntica valenciana, una paella de Sueca. Perquè estava explicant-los jo, que dic, jo crec que no m'assania res que l'inici de la paella fora en Sueca, perquè els ingredients que anem a gastar avui són els ingredients que teníem els nostres antepassats, m'abuelo i no tant, i mon pare en ma casa. Hi havia el corral, que estaven les gallines, estaven els pollastres, estava el cerdo, estava el tito de Nadal, i d'ahir tots teníem la nostra trossa de terra que fem les verdures, i d'això crec jo que entre l'arròs, les verdures i el pollastre, d'ahir jo crec així la paella. I crec, i tots diuen, doncs podria ser, no? I això vaig a fer una paella autèntica, pollastre, conill i verdura, i prou, sense ficar-li res més. Tota classe de paelles, si li fiques pato, està bona. Si li fiques, ja t'he dit, si fiques carxofa i favetes, està bona. Si li fiques costella, està bona.
Però, vamos, jo crec que la que gastaven els nostres antepassats, la que gastaven els nostres abuelos, els nostres pares, era esta que anem a fer avui. Jo he fet moltíssimes paelles, molt de que no m'ha donat a conèixer, però jo cuino a la meva falla, cuines pels meus amics, anar de cuiner en l'escàvile, i que jo no me sé conèixer facet a lo millor, però sí que és veritat, no me costa res fer una paella, o el que sigui, un arròs caldós, o una allipebre, o un gran colloni, o una fideuà, el que sigui. Prèviament a la gravació del programa, el canal Cocina va prendre imatges de diversos espais de Sueca que serviran per promocionar el poble. Han filmat tota Sueca, tot el bonic que tenim. De veritat que s'han quedat un poc meravellats perquè tenim moltes coses en Sueca, inclús a suecans ens desconeguem, i la nostra gastronomia té que estar per davant de tot. Si avui volem estar, si volem viure cara al futur, si volem viure perquè Espanya, vulguem o no vulguem, fent-se una empresa de servicis, la gastronomia és importantíssima. Però han gravat la plaça, han gravat la cooperativa de semilles, han gravat on estan els silos del Motet dels Sants, ara estan per vora mar gravant trossos de vora mar, hem estat en l'església del Cristo de l'Hospitalet, el casino, tot el bonic que té Sueca estan gravant i estan quedant-se meravellats. Tenim coses molt boniques en Sueca i tenim que demostrar-ho, tenim que mostrar-ho al món, si no és que no existira. Les càmeres de Canal Cocina replegaren inclús com en el Mercat Central es gravava un dels show cookings que organitza la regidoria de turisme i en els que participa Sueca Televisió. En esta ocasió era el restaurant Llopis que cuinava una paella amb costella, faves i carxofa. Per cert, encara no es coneix la data en què s'emetrà el programa de Canal Cocina sobre Sueca. Estarem atents i els ho direm. Canviant d'assumpte, ahir començarem les gravacions d'una nova temporada del programa Conta Conta, l'espai produït per Sueca Televisió en col·laboració amb els centres escolars del poble. El primer programa fou gravat al Col·legi Nostra Senyora de Fàtima, on els alumnes de segon de primària van contar el conte Tonico vol ser futbolista, un homenatge al gran Toni Pujades. Durant les pròximes setmanes es gravaran la resta de programes. Pròximament els informarem també de la data d'emissió. Avui dijous el cel vindrà carregat d'intervals de núvols que només estaran de pas. El vent entrarà de ponent amb alguna ratxa moderada que anirà animant-se més cap a última hora de la vesprada. Atenció a este ponent estos dos pròxims dies perquè donarà que parlar. Finalment, les temperatures màximes seguiran en la línia d'ahir i superarem amb facilitat els 15 graus en les hores centrals. Might you be, and knowing all the time you're still roaming the countryside, do you still think about me? Gypsy. Well, I walk right on up to your rebel roadside, the one that rambles on for 1,000,000 miles. Yes, I walk down this road searching for your love and my soul too. But I'm find you, I ain't gonna let go. I remember the first time I saw you. The tears in your eyes were like they was trying to say, oh, little boy, you know I could love you. But first I must make my getaway. Two strange men fighting to the death over me today.
acabarem avui aquest temps de notícies amb imatges del Festival de Joves Orquestres que diumenge passat tingué lloc en el Centre Municipal Bernat i Baldoví. Va participar l'Orquestra Jove de la Societat Ateneu Musical de Sueca, a banda de joves orquestres de poblacions com ara la Vall d'Uixó, Manises, Carlet i Montroi. Nosaltres tornem amb més notícies demà divendres. Bona vesprada.